Júlia! Psst! Què vols, Diana? Has fet els deures? Deixa'm copiar-los. És que no els entenc. Em sembla que encara no hem fet aquest temari. Si us plau, deixa'm-ho copiar, va. Diana, què copiaràs? Jo no tinc res. No sé com fer aquests deures. Art, com va? Tot bé, ho puc fer. Jo els he fet. Qui els vol copiar? Eva, va, si us plau. A mi també, si us plau. Ajuda'ns. Noies, no em referia a vosaltres. Nois. Eva, podria ser el primer, si us plau? Esclar, Dima. I també poden els teus amics. Gràcies. Què? És genial que a l'Eva li agradi en Dima. Dima, dona't pressa, que també ho volem copiar. Nois, espereu un minut. Dima, te'n recordes que tu i jo vam sortir junts? Me'ls deixes copiar pels vells temps? No, Diana, no puc. Que no has escoltat a l'Eva? Això és només per nois. I què? Em podries ajudar de totes maneres? Avui hi ha concurs a l'escola. Ho sabíeu vosaltres? Per què ho dius? Genial. Quin concurs és aquest? No ho sé segur, però he vist que el repartidor portava algunes caixes i hi havia coses molt xules. Genial, però és que vull saber quina mena de concurs és aquest. Pot estar molt bé. Hem de guanyar. D'acord, nois, ja ho tenim. Va. Veieu, noies, per no ser amigues de l'Eva, ara no us deixarà copiar. Sí, nosaltres som els seus amics i tot genial. Si haguéssiu portat les seves coses com nosaltres, ara us deixaria copiar. Valdria la pena, oi? Diana, potser hauríem de fer-nos amigues de l'Eva. No trobes? Nois, em quedo de pedra. Júlia, tu també vas amb elles? Ets la meva amiga. Vinga, la filla del director no pot tenir totes les respostes. Diana, al contrari que tu, jo sóc molt intel·ligent. Escolta, Eva, tothom és amic teu perquè ets la filla del director. Sabeu què, nois? Us ha comprat a tots. Sou uns venuts. Anant darrere seu. Sí, l'Eva ens compra rotllets i empanades i tu, Diana, només jugues a ser intel·ligent. Sí, a tu et coneixem d'abans, però ara amb l'Eva tot és genial. La nostra estima de classe s'ha convertit en una classe de bojos. Nois, la campana. Merda! Jolín, ostres! Suspendrem? No hem respost absolutament res. No ens han ensenyat aquest temari encara. Teniu una oportunitat. Podeu portar-me l'esmorzar de la cantina. Ni us somiïs, Eva. Escolta'm, abans de que tu vinguessis a aquesta classe, nosaltres estàvem molt contents i feliços. Has vingut tu, has comprat a tothom i els nois ja ni ens saluden. Diana, no et posis al mig. Millor que no ho facis. Què passa si no et deixo anar? Diana, deixa'm anar. Diana, t'he dit que em deixis anar. Bé, Diana, deixa-la. Tinc un altre pla. Eva, et recomanaria que deixessis de ser tan egocèntrica. No ho veus, tot això? Si ella ha comprat a tothom, nosaltres hem de fer exactament el mateix. El meu pare no és el director de l'escola, Júlia. Diana, organitzar un bufet pels nois... No ho sé. És una bona idea! Així els nois veuran que volem tornar a ser amics seus. Bé, han decidit comprar-los. No ho aconseguiran. Que tens diners, tu? A la targeta de crèdit. Bé, comprem-ho tot ara, doncs. Bé, doncs, anem, som-hi. Hola, és el servei a domicili? Nois, què és això? No ho sé, ho han portat aquí. Va, per què no mirem? Vinga, Dima, vés a vigilar i nosaltres mirarem a veure què hi ha. Va, Kep, que no ve ningú. Va, obre-ho. Vinga, Kep, obre el paquet. Nois, hi ha uns auriculars i uns pinzells. Crec que hi haurà un concurs aquí a l'escola. Sí, i també hi ha premis. Nois, esteu xafardejant les caixes? Què vol dir això? Eva, Eva, no diguis res al professor, sisplau. Només estàvem interessats. Eva, només volíem saber quina mena de concurs hi haurà a l'escola. Calma, nois. El professor no us castigarà. Les caixes són meves. A què espereu, nois? Agafeu les caixes i crideu a la classe d'UG. Ostres, nois! Va, agafem les caixes. Eva, oi que puc agafar els auriculars? Esclar que pot. Agafa les caixes. Porta-les a classe. Ok, okay, okay, Eva, d'acord. Ens veiem. Adéu, UG, veniu. Ai, Eva, què tal? Com estàs? És tot per vosaltres. Ha començat ja la competició? Ja t'ho he dit, lo de les caixes. Anem. Va, obrim els regals. Simplement he comprat regals per als meus amics de l'escola. Vinga, anem. Sí, i ens pots portar gots de plàstic, si us plau?
Diana, Diana, i també bols de plàstic. Ah, sí, i també plats de plàstic. Organitzarem un bufet a l'escola. Què és aquest soroll? Et tornarem a trucar, eh? Què és aquest soroll, Júlia? Què és? Nois, no hem d'estalviar res. Obre-ho! Vinga, va, som-hi. Qui volia? Jo. Aquí tens. Gràcies. Iana, he sentit que volies fer-te selfies guais amb llum. Gràcies! Aquí tens. També hi ha un trípode. Algú vol gravar vídeos xulos? Aquest per mi. Ah, aquí tens. Gràcies! Eva, obre la caixa amb els auriculars. Nois, no us preocupeu. He encarregat molts regals. Un joc? Oh, a qui li agraden els jocs? Marúcia! Següent! Què tenim aquí? Auriculars! Gràcies! Què? Ha decidit tornar-los a comprar! Crec que el bufet no servirà de res. Sí, sí que servirà. Hola, nois! Hem decidit organitzar un bufet i una disco. Qui s'apunta? Ningú! Ni ningú! Ah, aquí tens. Gràcies! Diana, merda, hem fet el ridícul amb aquest bufet. És terrible! És que ens pot llegir els pensaments? Tinc una idea. Anem! Anem, anem! Ei, no, aquest és meu! De veritat? No, és meu! Marúcia, a veure, nois, també hi ha és un meu. Polígraf. Jo el vull! Dóna-me'l a mi! Marúcia, això és massa per tu! Quina idea tens? Julià, saps què els hi comprarem? Què? Un iPhone 11 Pro, per tothom! Diana, no tens ni idea del que costa I això, què? Agafaré els diners de la targeta de ma mare! Diana, no ho entens! La teva mare et matarà! No m'importa! El més important és que tornin a ser els nostres amics! Vinga, anem a encarregar-los! Agafaré el color d'or per les noies i el color oliva pels nois! Jo crec que això ho arreglarà tot! Diana, quant costa? Júlia, 10.000 dòlars! Ja està, ja els he encarregat. Diana, no ho hauries d'haver fet. Després d'això, ells seran els nostres amics i no els de l'Eva. L'Eva els hi dona regals cada dia. Mira, els hi donaràs iPhones. A la següent voldran un cotxe. Júlia, és massa tard. Els iPhones ja venen. Diana, això significa que estem comprant la seva amistat amb iPhones? Sí, Juli, però no tenim elecció. Si no comprem els iPhones, no seran els nostres amics. Seran amics de l'Eva fins que acabi l'escola. I nosaltres serem les rates. Gràcies, Eva. No veieu el que tenim? Que bonic! L'Eva ens ho ha donat tot. Ella ha comprat totes aquestes joguines. Quan arribin els iPhones, s'oblidaran de l'Eva d'una vegada per totes. Júlia, el repartidor està trucant. Contesta, contesta. Hola, sí? Júlia, els iPhones han arribat. Estarem tan contentes de veure la cara de l'Eva? Sí, ara venim, espereu-nos. Anem. Diana, més ràpid! Sí, corre, corre! Nois, us hem comprat iPhones. Trieu el que vulgueu. Tenim color or, blanc, oliva i negre. Tothom en tindrà un. Uau, tinc molts regals! Diana, no ho entenc. És una broma? No ho sé. Què? Hem comprat regals per tothom. iPhone 11 Pro. Kep, vine aquí. Sé que volies l'iPhone de color oliva. De veritat? Diana, tens un per mi? I per mi? Nois, són per tothom, fins i tot pels de la 10G. Uau! Escolta, Eva, emporta't la teva brossa. Aquí tens, no els necessitem. Diana, ets genial. Escolta, Eva, la Diana és genial i ens pot donar de tot. Diana, ha funcionat! Diana, quant has gastat per comprar iPhones a tots? A qui li importa, nois? Res és massa bo pels meus amics. Anem a donar-los-hi els iPhones. Vinga, va. La, bé. Ha estat una mala idea començar aquest joc, Diana. Ha funcionat! Sí! Nois, francament, no hauríeu de ser amics per interès. L'amistat ha de ser real. Sí! Dits amunt! Subscriviu-vos al canal i cliqueu a la campaneta. Estem amb vosaltres. Fins aviat. Adeu. Sí, els ha comprat aquelles joguines. Diana, et mataré. Nois, espereu un...
Nois, estic sorpresa. Júlia, també estàs amb ells? Ets la meva amiga. Vinga. Això no passarà a la nostra classe. La filla del director no pot tenir totes les respostes per avançat. No funcionarà. No pot tenir bones notes només perquè sigui filla del director i nosaltres males notes. Nois, això no passarà al nostre col·le. La filla del director no té dret a copiar les respostes de la feina del seu pare. No ho sé segur, però he vist que el repartidor portava algunes caixes i hi havia coses molt...